Superar les 800 donacions de sang. Aquest és el repte d'enguany de la Marató de Donants de Sang de Reus, que se celebrarà aquest dijous al Teatre Fortuny de 9 del matí a 9 del vespre. Durant 12 hores ininterrompudes, els reusencs podran anar a posar el seu granet de sorra per resoldre la situació crítica de manca de sang que hi ha a Catalunya. Una davallada de donacions que es repeteix cada tardor. Hemos pasado un mes no muy bueno, un mes de septiembre no muy bueno, y estamos todavía regular, ¿eh? No se puede decir que sea una gran alarma, pero sí que tenemos reservas a día de hoy, esta mañana, solamente global para 6 días, 6 y poquito, cuando lo óptimo sería tenerlas para 10 u 11 días. Y además, si hablamos de O negativo, sí que es verdad que la semana pasada tuvimos una alarma seria, severa, porque teníamos sangre solo para un día de O negativo. Aquest any el lema de la Marató és la superexperiència de la donació de sang molt més del que dones. Una proposta que vol imitar les caixes regal d'experiències per animar altres persones a donar. Hemos pensado que también podía ser algo un poco distinto, ¿no? Regalar esas superexperiencias de venir a dedicar un ratito, 20 minutos, a salvar 3 vidas. Cada donación permite salvar 3 vidas. A banda de les donacions de sang, la plaça del Prim també acollirà activitats durant tot el dia, com demostracions de ball, actuacions musicals i també de la colla gegantera i dels xiquets de Reus. L'Hospital Sant Joan de Reus rep al voltant d'una quinzena de donacions de sang diàries. I l'objectiu és incrementar també aquesta xifra i augmentar el miler de donacions que cada dia recullen a nivell de Catalunya.